Soc generació perduda. No sé què dir. Pestanyes que vencen les parpelles, cossos que relaxen i el braç despenges, i incertesa geomètrica entre amor i amistat. ¿T'agradaria presentar-te de soltera a la Isla de las Tentaciones? No. Que hauria el risc que em quedés soltera igualment. Seria molt lamentable. No. I no soc tan rural com us imagineu. O sigui, jo quan vivia al poble era una nena viciada al jabo. Llavors, jo estic vanejada del jabo, em van vanejar a la cuenta. A veure, faria la transhumància només per escriure una cançó sobre la transhumància. Vaig robar el Tecenis i em van pillar, i va venir la policia. I jo estava plorant i em deien que em portarien al Cuartelillo. I al final em van dir que no, que era broma, que no m'havien denunciat. Entre Ovallam i Badella, pues, m'he trobat una vella dama i he vist les estrelles. Un altre cop vaig anar-hi i li vaig dir: sácame todo el animal print que tengas. Si conegués, jo vaig ser una nimfa, un rierol, mentre les ovelles estan dormint, pues, li tocaria l'arpa o el violí o alguna cosa així. Què vol dir això? Pots les arracades? Com va Jo era un nen andrògin de petit. M'han robat amb un ganivet al meu portal de casa. M'han robat el mòbil. Sí. El cor? El cor me l'han robat, sí. Però ja el tinc, ja el torno a tenir, a puesto. El mòbil no el vaig recuperar, el cor sí. Quan feia 6a de primària em vaig trobar al Gorka de Física o Química a l'AVE de Madrid. Gryffindor, sempre, ens el cor valent, sempre. I la quarta... Tindria un gos molt gran, perquè l'últim gos que tenia era molt petit i va sortir borderline i el vam haver de sacrificar. No per tonto, sinó perquè va tenir un ictus. Així... Hi ha la penya que fa com el circular, així com de pesat, i l'altra que fa com el... Però me l'estimava molt, es deia Troy, de High School Musical, del Troy Bolton. I també és important, jo crec que una cosa que em defineix és que sóc veïna de la Pati Pla. Però un dia em vaig voler tirar el rotllo de que m'agradava molt el mar i dir que eren els dofins amb una activitat amb nens petits, una nena petita rapadera em va dir: saps que els dofins violen en manada i en grup? I jo m'he quedat tiesíssima i em va dir: ho fan expressament per fer el mal a les dofines. I jo vaig haver de despenjar-me de la idea. La vaig sacrificar i vaig aguantar jo la pota mentre li posaven la injecció i vaig notar com els meus dits vibraven quan la vena se li inflava. Ai, que do. I després la vaig posar una bossa d'aquestes de fruita fins que el vinguessin a buscar per incinerar-lo. Bruixes? La meva vida era trementinaire.